Oh, és una feina dura, Ja us aviso que és molt maca, però és molt dura perquè els pagesos i els grangers no podem tenir vacances, ni dies de festa, perquè els animals han de menjar cada dia. I també els hem de netejar, això munyir les vaques, quan arriba el moment doncs s'ha d'esquilar les ovelles per treure la llana, però jo estic molt content. Jo estic molt content perquè a més els meus animals són molt bons. Bueno, són tots amics, Fins i tot el gat i el gos de casa són amics. Què us sembla? Sí. Bé, a veure, un moment. Que ara m'he equivocat. He de dir, eren amics. Perquè sabeu què va passar fa un parell de setmanes? Doncs mireu, cada cop i volta de ser tan bons i portar-se tan bé entre ells, uns van començar a estar enfadats. Els altres tenien por. Els altres tenien fàstic. Els altres, vergonya. I jo deia, però com pot ser que de cop i volta aquests animals que mai han tingut cap problema, ara comencen a tenir un. I esclar, jo estic preocupat perquè primer hem de saber què passa i després mirar de solucionar-ho. Però m'han explicat que els nens i les nenes d'aquesta escola són molt intel·ligents. És veritat això? Sí! Doncs ja està. Vosaltres m'ajudareu, que sí? Sí! Digues, Pep. Escolta'm, has vist quants nens i quantes nenes? Sí, bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, ens estàvem preguntant, tal dia com avui, fa 2 setmanes, tu te'n recordes què és el que estaves fent? Oh, i tant! Va ser un dels dies més feliços de la meva vida, perquè va néixer el nostre primer fill, un poltre preciós. Ai, és veritat, sabeu què són els poltres, no? Sí! Són els fills dels cavalls i de les... euques! Però estic tan cansada. Esclar, jo no sabia que tenir un poltre fos tan cansat. Jo també estic molt content i molt feliç. És tan bonic i tan petitó. Què? Petitó? Em dic petitó? No, ets petitó. Tens raó, no li hem posat nom encara. Jo havia pensat, a veure què et sembla, posar-li llampec. Llampec? Què és un llampec? Doncs un llampec és una cosa que brilla molt en el cel i que dura només un moment. Sí, a mi m'agrada molt i li fa molt aquest nom amb ell. Ah, d'acord, m'agrada. Escolteu, papa i mama, jo em vull posar de peu ja. Ah, és veritat. Vosaltres ho sabeu, això, no? Que els cavalls i molts animals, així que naixem, ja ens podem posar dempeus. Així que volen fer una festa, no? Sí. Doncs no. No i no. La meva esposa i jo hem tingut 5 roquets tots aquests anys i no se'ns ha acudit mai fer una festa. I si vosaltres no la fem, no la fa ningú. Bé! Vinga! Bé! Oh, així m'agrada. Sí, senyor. Ja les tenim aquí. Apa, escolta'm, Nela. La Nela era aquesta ovella que veieu aquí. Ja saps que el cavall i l'euga han tingut un petit poltre. Bé, sí, ja ho sé. Ai, i a mi em fa molta il·lusió. Bé, me n'alegro per ells. Bé. Apa, núvia, no s'està gaire contenta. No, més aviat estic trista. I per què? Perquè jo també hagués volgut tenir un petit xai. Però no vaig poder i ara m'han dit que sóc massa gran i que segurament no en podré tenir cap. Bé. Oh, vaja, sí que ho sento, però escolta, mira, pensa en la part positiva. Vaja, això està ple de nens i de nenes. Quina vergonya que em fa. No sé si em contestaran quan els digui bona tarda. A veure... Bona tarda! Bona tarda! Oh, que bé! Oh,
Quants? I que ben educats. Jo sóc un porquet, el porquet d'aquesta granja, i em dic Paret. I sabeu, tinc una mica de vergonya perquè els altres animals de la granja no se'n volen acostar. Perquè diuen que faig pudor. Esclar, sóc un porc i m'encanta revolcar-me en el... Vaja, som nou en aquesta granja i encara no he conegut ningú. Ja tinc ganes. Suposo que deu haver-hi alguna vaca, perquè... Ui, i aquí també sembla que no hi hagi ningú, eh? 1, 2, 3... Vaja, quina sorpresa! Mare meva, però si està ple de nens i de nenes. Bona tarda! Jo sóc un bou i em dic Salou. I sóc nou en aquesta granja. Que ho sabíeu? Vaja, uns que sí, uns altres que no. És sorprenent tot això. I escolteu, un que no conec ningú, m'agradaria saber si es fa alguna activitat aquests dies per poder conèixer els altres animals. Una festa? Vaja, quina sorpresa, que no ve una festa. Vaja, una vaca, que bé. Vaja, ja veurem què diu. Què dic? Que estic molt enrabiada. Vaja, no m'ho esperava això, quina sorpresa. Doncs, clar, els cavalls, que són aquests animals que tothom diu que són tan macos i tan nobles, han tingut la idea de fer una festa i tothom diu, oi, quina bona idea. Clar, i nosaltres, les vaques, què? Nosaltres donem la llet i donem els nostres fills als vedells perquè se'ls mengin les persones. I a nosaltres ningú ens valora. Estic enrabiadíssima. A veure, perquè ara ja hem vist a tots els animals. Ja hem passat per aquí, tots els animals a l'alú de la festa. Mira, Cabut, ho has escoltat bé tot el que han dit ells? Sí, ho he escoltat. No estaré tan enfadat. Mira, ja no he anat també a parlar amb els meus amics i estic d'acord en que es faci la festa. Normal. Ha pensat una miqueta, reflexionat? Els hi diem a la de 3. Si us plau, feu la festa. Però que jo compti 3. A la 1, a les 2 i les 3.